Aquesta placa llueix des de fa poc a la façana de la Biblioteca Pere Vila. Es tracta de l'original de marbre blanc i data de mitjan anys 30. La descoberta va ser casual. La van fer els treballadors que estaven rehabilitant la façana de l'edifici. La anaven traient per, doncs, bueno, per treure-la i deixar-la blanca, neta i curiosa. I a mesura que anaven d'entrent els hi sortien unes lletres. I aquestes lletres al final doncs, van dir, renoi, qui surt aquí, no? I van anar netejant, netejant, i hi havia una placa que era de marbre i estava molt ben treballada. I quan la van treure doncs, va sortir això que hi posa tan bonic. La inscripció estava amagada sota una capa de pintura negra i amb el rètol Biblioteca Pública Escuela Pere Vila en castellà.